Mollet ampliarà el servei de neteja pels pròxims 3 anys. S'ampliaran tant els equipaments que es netejaran, les hores i el sou del personal. El pressupost és de més de 8 milions d'euros. La proposta s'ha aprovat amb 12 vots a favor i 13 abstencions. El nou contractista té l'obligació de subrogar les treballadores actuals i amb els nous serveis destacar que es preveu un increment de jornades. És possible proporcionar aquest servei amb una millor qualitat, amb un cost econòmic més reduït. Bona nit. Els propietaris dels terrenys de Can Camp de Martorelles volen desenvolupar el sector urbanísticament. Volen finalitzar la sessió que van fer a l'Ajuntament. Això sí, com a mínim tot seguirà igual fins a l'estiu de l'any vinent. 6 mesos després que una de les dues parts el denunci i sempre a partir de l'1 de gener del 2024. Pot tindre la tranquil·litat que, per almenys fins a l'estiu de l'any que ve, no es deixarà de fer aquella activitat a aquest espai. El programa Tardor Jove de Mollet s'ha presentat amb diverses novetats. Una de les més destacades, que hi haurà activitat al cap de setmana. S'han tingut en compte les propostes i inquietuds dels joves per elaborar un programa adreçat a joves dels 12 als 35 anys. I ara, amb el compromís de crear nova activitat al cap de setmana, doncs hem intentat això, no? Fer un seguit de projectes innovadors o de continuïtat, però que sabem que han funcionat molt bé i que agradaran, bueno, i que agradaran, esperem, a tots els joves i les joves de Mollet. Després de més de 40 anys aixecant la persiana del seu negoci, la Ike veu com al final de la seva botiga està a prop. Es vol jubilar i després d'aquesta campanya de Nadal abaixarà la persiana definitivament. Això suposarà un adeu a una de les botigues més icòniques del centre de Montornès. Tienda era para mí el refugio de poder vender, por supuesto, y ayudar a las que lo necesitaban. Y mi tienda era mi sueño y lo cumplí. I en Esports, Albert, avui parlarem de la Unió Futbol Sala Mollet. Doncs sí, perquè l'entitat ha fet la presentació de tots els seus equips. Per aquesta temporada formen part del club 250 persones, entre jugadors i cos tècnic. Destaca la creació de dos equips femenins i la renovació del primer equip masculí, que aposta per la joventut. Contamos con 4 o 5 jugadores que suben de la cantera del juvenil, luego 2 o 3 jugadores que vienen de otros, también jóvenes, que vienen de otros clubs, que han estado compitiendo pues bueno, pues en división de honor, en juvenil, cadete. Hola, què tal? El temps ha de continuar com una bassa d'oli. En el cas del Baix Vallès, molt pocs núvols el dimecres, alguns al matí, fruit de la mateixa humitat que tindrem. Aquesta humitat també farà que hi hagi una bona rosada matinal, però després, al migdia i la tarda de dimecres, una altra vegada d'estiu. Mollet ampliarà el servei de neteja pels pròxims 3 anys. S'ampliaran els equipaments que es netejaran i les hores i el sou del personal. Una sèrie de punts que s'han aprovat durant la darrera sessió plenària amb 12 vots a favor i 13 abstencions. L'Ajuntament de Mollet traurà licitació al contracte del servei de neteja pels pròxims 3 anys. Amb un pressupost de més de 8 milions d'euros, un dels punts més destacats és l'ampliació d'hores del servei, que creixerà en més de 8.000, a les quals se li sumaran 1.350 més de serveis especials que es facin de manera puntual. Aquestes mesures permetran la neteja de nous equipaments de la ciutat i altres serveis addicionals, com els mòduls de l'Escola Municipal de Can Vila o la Comissaria de la Policia Local. En total es treballarà a prop d'una quarantena d'equipaments de la ciutat. L'empresa que es faci càrrec d'aquest servei haurà de respectar les condicions del conveni amb el sector. El nou contracte haurà de complir, evidentment, el conveni nou del sector amb l'increment salarial corresponentment pactat. També, evidentment, el nou contractista té l'obligació de subrogar les treballadores actuals. La proposta s'ha aprovat durant el darrer ple municipal, amb els vots a favor del Partit Socialista i Vox. Ara Mollet Esquerra i Esquerra Unida i Alternativa, Mollet en Comú Podem, Partit Popular i Junts s'han abstingut en aquest punt. És possible proporcionar aquest servei amb una millor qualitat, amb un cost econòmic més reduït, a més de garantir millor condicions laborals i la continuïtat dels treballadors i treballadores mitjançant la seva incorporació a la futura
empresa municipal que nosotros defensem. Ya lo dije en el 2016, no es nuestro sistema la externalización, ya que las empresas de servicios, que normalmente son grandes constructoras, casi todas, normalmente hacen pérdidas de derechos laborales, contrataciones de jornadas mínimas y parciales y salarios precarios. Va con la posibilitat de que la gent que està a mitja jornada pogués tingués prioritat si els convengués de que poguéssim dedicar les 8 hores en vez de la mitja jornada abans de contractar un altre personal. Sí que ens heu explicat moltes vegades doncs, una mica com funcionaríeu, però encara hi ha dubtes a l'aire, com per exemple quin seria el calendari d'aquesta licitació, quant temps hauria de durar, quins són els plantejaments que hi ha, i és per això que el nostre grup municipal doncs, farem abstenció. El nou contracte del servei de neteja també preveu que en les substitucions s'haurà de prioritzar aquelles persones en risc d'exclusió social. El ple de Martorelles ha aprovat per unanimitat un punt en referència al futur de Can Camp. La finca és propietat d'Arum SL i ha comunicat a l'Ajuntament que vol desenvolupar la zona urbanísticament. A la sessió plenària s'ha aprovat la continuïtat del conveni, que no es podrà extingir fins a l'1 de gener de l'any vinent. A partir d'aquesta data, en qualsevol moment, els propietaris poden decidir finalitzar el conveni de cessió de l'espai i l'Ajuntament tindrà 6 mesos per deixar de fer les activitats que té a la zona. La finca de Can Camp és propietat d'Arum SL. L'any 2014 es va cedir a l'Ajuntament perquè fes el manteniment i l'ús d'aquest espai. Una porció, la que toca directament amb l'Avinguda Piera, es va cedir definitivament a l'Ajuntament i la van escriturar. La resta, que engloba els horts i tot l'espai de la font i el safareig, està cedit temporalment a l'Ajuntament. Un acord, però, que té data de caducitat. A principis de 2023, Arum SL va expressar a l'Ajuntament la voluntat de desenvolupar urbanísticament la zona i volen extingir el contracte. El 28 d'abril van denunciar l'acord actual, una de les vies per acabar amb la cessió. Això significava que el 28 de novembre d'aquest any l'Ajuntament havia de deixar de fer activitats a la zona i de fer manteniment. Aquesta data, però, s'ha posposat després d'arribar a un acord per guanyar més temps. Ells van entrar a una instància dient que renunciaven a aquesta denúncia i modificàvem la part d'extinció del conveni, on ja no parla de que s'extingeix quan es desenvolupi urbanísticament, perquè és bastant eteri, i el que diu, torna a dir, és 6 mesos després que una de les dues parts el denunciï i sempre a partir de l'1 de gener del 2024. Que això també dona una garantia que l'activitat o aquell que tingui vers a l'Ajuntament, no? A través de l'Ajuntament, una activitat en aquest espai pot tindre la tranquil·litat que, per almenys fins a l'estiu de l'any que ve, no es deixarà de fer aquella activitat a aquest espai. D'aquesta manera, a partir de l'1 de gener de l'any vinent, en qualsevol moment es podrà extingir el contracte de cessió si una de les dues parts inicia el procés. Si Arum inicia els tràmits al gener, l'Ajuntament hauria de deixar l'activitat dels horts i de fer manteniment a l'estiu de l'any vinent. Des del consistori treballaran per trobar un nou espai al municipi per poder seguir desenvolupant l'activitat dels horts. Durant el ple de Martorelles també s'ha explicat a la ciutadania, com a resposta a la pregunta d'un veí, que el projecte per canviar la canonada que passa per sota d'una casa del barri de Can Sunyer ja està aprovat. Ara està en un període d'exposició pública d'un mes, tal com marca la llei, i a partir d'aquest moment es podran licitar els treballs. Aquests consistiran en treure la canonada d'aigües residuals de sota la casa particular i que causa problemes al domicili en qüestió cada cop que plou i arranjar el mur del parc Antonio Machado. En el pressupost ja està reservada una partida per fer front a aquests treballs. Segons els terminis legals, s'espera poder fer aquestes obres abans que acabi l'any. Avui volem parlar de la violència contra la gent gran. Per tal de detectar-la, Creu Roja de Mollet, Baix Vallès, ha fet uns tallers. Bona nit, Pau. Com han anat aquestes sessions? Bona nit, Alba. Doncs la veritat és que han estat tot un èxit. Diverses persones grans de Mollet i de pobles del voltant han après a identificar i detectar aquestes conductes violentes que s'exerceixen contra elles tant a casa com a la residència. Si és que la gent de la tercera edat pateix diferents tipus de violència, com per exemple la física, que podria ser un cop de puny o la prohibició de menjar, però també d'altres com la psicològica o l'econòmica, aquella en la qual doncs, els hi obliguen a signar aquests papers
papers sense el seu consentiment o aprofitant el desconeixement de les persones grans respecte a aquest tema. I és que, com dèiem, l'objectiu principal és que aprenguin a detectar aquestes conductes violentes, però també a posar en mans dels professionals una vegada es detecten aquestes situacions. Es tracta d'un taller que se celebra per primera vegada a la província de Barcelona i que, com dèiem, ha anat a càrrec d'aquesta Creu Roja de Mollet-Baix Vallès. El tema de maltracte de persones grans realment existeix. Nosaltres tenim un projecte de bon tracte en el que, si detectem qualsevol cas d'abús, de qualsevol tipus entre la família o el que sigui, intentem gestionar-ho a partir de mediacions i tal, per tal d'aconseguir una bona dinàmica familiar. El fet de fer aquests tallers de manera conjunta permet a les persones grans intercanviar opinions i fer també una reflexió conjunta respecte a aquest tipus de violències. Es tracta d'un punt de trobada on, a més, també es busca trencar amb aquests estereotips sobre la gent gran a la nostra societat. Cuando yo escucho que un hijo maltrata a una abuela o a un abuelo o les roba o le esto, los cogería y no sé lo que yo le haría. Me quedé viuda, entonces me dijeron que estaba la Guía Cruz Roja, entonces vine y bueno, pues me encontré. Vine, me apuntaron, gente muy maja, muy simpática, me apunté y bueno, pues llevo aquí ya pues 7 años y pico. Y estuvo contenta. L'objectiu de la Creu Roja Mollet-Baix Vallès és ampliar aquest taller a tot el territori per tal de que les persones de la tercera edat tinguin aquests recursos per poder lluitar contra la violència. Moltes gràcies, Pau, per explicar-nos com han anat aquestes sessions. I ara fem un apunt amb especial interès per la ciutadania de Montmeló. L'Ajuntament ha informat avui que s'ha detectat un intent d'estafa per part de persones que es fan passar per personal del consistori i que demanen dades bancàries. Des de l'Ajuntament fan èmfasi en que mai el personal municipal demana cap dada bancària ni fer transferències per telèfon o bé WhatsApp. Si algú s'ha trobat en aquesta situació, pot trucar al 112 o bé a la policia local de Montmeló. La regidoria de Joventut de Mollet ha presentat avui les propostes per la programació de la Tardor Jove, amb l'objectiu de crear activitat nova als caps de setmana. Per dissenyar les activitats s'han valorat aquelles propostes i inquietuds dels joves que donaven vida a la ciutat o que suposaven un creixement personal. Al voltant d'una vintena d'activitats formaran part de la Tardor Jove que ha presentat la regidoria de Joventut. Des del setembre i fins a desembre, els joves d'entre 12 i 35 anys tindran al seu abast una oferta variada per cobrir les necessitats i gustos de tothom. La programació inclourà novetats, entre elles artístiques, com ara tallers d'il·lustració o d'olis ancestrals a la Marineta, lúdiques, com un escape room previst pel 4 de novembre, o també activitats esportives, com una bicicletada jove per la ciutat i l'espai de Gallecs, o l'estrena d'un campionat de calistènia Cal Estrada, impulsat per un grup de joves esportistes de la ciutat. És una iniciativa d'ells mateixos, nosaltres els hi donarem suport per descomptat i creiem que al ser una iniciativa també d'esport i que no està molt coneguda en aquesta ciutat però que té molts seguidors, doncs era una bona oportunitat d'anar de la mà d'aquests joves. Més enllà de les novetats, també es dona continuïtat a altres activitats que han tingut una gran acollida, com els tallers gastronòmics que ja es van fer a la primavera. Aquesta tardor se'n faran 3 a la terrassa del Museu Abelló. Aquesta tardor tindrem 3 activitats envers els batuts, hi haurà un show cooking de cuina japonesa també i una tercera activitat també un tast de formatges que estem ben segurs que com l'altra vegada juntament amb la terrassa del Museu Abelló la veritat és que queda una activitat, la veritat és que molt maca. La programació que s'ha treballat de forma participativa atenent a les peticions i propostes dels joves de la ciutat inclou també una ballada solidària per la Marató organitzada conjuntament amb el Casal Cultural i el Parc de Nadal del 27 al 29 de desembre que combinarà activitats al Mercat Vell amb un torneig de futbol sala. La carismàtica botiguera Ike està a punt de jubilar-se. De moment, però, no ha trobat relleu pel seu negoci al centre de Montornès i a principis d'any abaixarà la persiana per sempre.
porta més de 40 anys aixecant diàriament la persiana de la seva botiga. Frutos Secos sí que. Ara aquests dies prou fa amb recança i sabent que després de la campanya de Nadal tancarà aquest negoci emblemàtic per jubilació. Des que va obrir el 12 de desembre de 1982, la Ike, com tothom la coneix, s'ha guanyat la confiança de totes les seves clientes. Aquesta botiguera de tota la vida, a banda de fiar a qui ho necessitava, ha sabut escoltar tothom. La persona necesita que la cuides, que la mime, que sea empática con ella. ¿Por qué? ¿Qué? Mira, ellos cuando van a la grande superficie dicen, son muy frías. Claro, van por faena. Pero claro, yo tengo que tratar bien a mis clientas porque yo vivo de ellas, porque ellas viven de mí, les gusta que la escuchen, les gusta... Porque si yo es que esto es mi vida y es lo que más me gusta del mundo. La Ike, a més, sempre s'ha involucrat en la vida social del poble, ja sigui venent les samarretes de festa major o col·laborant amb diferents causes socials. Yo ayudo a todo lo que me piden. Por ejemplo, yo ahora tenemos globos para Belén, estaré ahí siempre para lo que le haga falta. ¿Por qué? Porque yo he ido con ellos a San Juan de Dios a dar el cheque. Una fiesta, vendo los tickets de la butifarra que se hace el día 1. Me piden ayuda a alguna entidad también. Me pide ayuda a los de los animales también. A ver, es que yo estoy aquí para lo que le haga falta. Yo tengo que ayudar y ese es mi cometido y lo tengo que hacer. Des d'aquest petit local del carrer Major ha viscut en primera persona 4 dècades de canvis socials i econòmics al poble, un testimoni i ara ja un mite de la història del comerç local de Montornès. Mira, cuando yo cogí la tienda era una calle que no era peatonal, que era con carretera, y mi tienda siempre la misma. Mira, cuando la arreglé la puse muy mona, pero que la tuve que quitar de mona y ponerla como era antes, porque la gente quería la tienda de la Ike. Yo digo, pero bueno, vamos a ver, si la he arreglado para que esté más chula para vosotros. Pues nada, tuve que volver a ser yo, todo por medio. Tot i que buscar traspassar-la o vendre el local, encara no ha trobat a ningú. Assegura que és un negoci viable, sobretot per la venda de fruits secs a granel, que actualment està a l'alça, però que cal estimar-se la professió, com ha fet ella, perquè sigui un èxit. Més de 300 butlletes s'han validat en el darrer concurs de l'estenedor que impulsa el Servei Local de Català de Mollet, una proposta que s'ha centrat en l'àmbit comercial. S'ha d'escriure producte càrnic o producte carni? O quin és l'origen de la paraula ganga? Aquests són només dos dels exemples del concurs de l'estenedor. Un concurs que ha tingut un participant ben jove, el Teo, que ha fet guanyar a la seva mare un dels premis. Doncs vaig posar les 3 preguntes de la peixateria, la carnisseria i una altra més, i les vaig respondre bé, i vaig posar 2 o 3 paperets a la butaca i ja està, no vaig fer res més. Més de 300 persones han pres part a la darrera edició del concurs de l'estenedor. L'altra guanyadora ha estat l'Amistat Teixidor, juntament amb la seva germana. Una resposta les va respondre ella i les altres les vaig respondre jo. I bueno, hem tingut l'alegria de guanyar aquest premi tan maco i gràcies a tots que ens feu participar d'això. La iniciativa serveix per fomentar l'ús del català i en aquesta ocasió, més concretament, s'ha centrat en l'àmbit comercial. Sobretot agraïm doncs, a tots els paradistes que s'han implicat en aquesta campanya i per tant ens traiem el barret i també a Merca Mollet i a l'Ajuntament. L'Estenedor és una publicació digital que neix fa més de 20 anys amb el propòsit d'estendre consultes que arriben al Servei de Català i compartir-les amb la ciutadania. Obrim ara Plana Esportiva i avui, Albert, ho fem parlant de la Unió Futbol Sala Mollet. Exacte, perquè l'entitat ha fet la presentació de tots els seus equips. Enguany destaca la creació de 2 nous conjunts femenins, un de la categoria Alavi i un altre de la infantil. A més, el sènior masculí ha canviat pràcticament del tot, amb jugadors molt joves, la majoria formats a la casa. Les aproximadament 250 persones, entre jugadors i tècnics, que formen part de la Unió Futbol Sala Mollet, s'han trobat al parquet de Can Arimon amb motiu de la presentació de la temporada.
La gran novetat per a aquest nou curs és la incorporació de dos equips femenins, un en categoria leví i un altre en categoria infantil. Ya llevamos unos años detrás a ver si conseguíamos chicas jugadoras para, pero bueno, nunca surgía la posibilidad y este año pues bueno, hemos hecho un esfuerzo y bueno, gracias al equipo de coordinación y hemos conseguido que bueno, se han formado dos equipos. Una altra de les novetats més destacades és la forta renovació de l'equip sènior, que encara un any de transició amb un equip que destaca per la seva joventut. Ha habido bastantes jugadores que llevan años en el club donde han abandonado el club y eso bueno, pues ha hecho hacer una transición donde contamos con 4 o 5 jugadores que suben de la cantera del juvenil, luego 2 o 3 jugadores que vienen de otros también jóvenes que vienen de otros clubs que han estado compitiendo pues bueno, pues en división de honor, en juvenil, cadete y bueno, y parece que se ha hecho un equipo joven y competitivo. Més enllà del primer equip, però, la base és un dels puntals del club. Així mateix ho ha destacat el regidor d'Esports, Leo Conde, durant la presentació. M'encanta ver un club con una tan buena base. I és que la base compta amb jugadors molt implicats i còmodes al club molletà. Este es el séptimo año, creo, y la verdad es que no me canso. Yo pretendo seguir hasta que no pueda más con mis piernas. Pues llevo jugando desde que era chiquitito y no sé, supongo que la pasión que transmite, ¿no? Jugar con los amigos y tal, pues mola mucho. La diversión y la pasión que hay. Y meter goles y eso. La Unió Futbol Sala Mollet afrontarà a partir d'ara una temporada 23-24 plena de reptes. De tipus de precipitació líquida n'hi ha uns quants, però el que veurem les properes jornades és un que sobretot té a veure amb les nits fredes, la rosada. Hola, què tal? Una paraula molt maca, amb aquestes gotícules que es van dipositant sobre les superfícies. Demà al matí molts cotxes tindran aquella capa d'aigua, també la gespa, els terrenys, però malauradament de pluja més vertical, de núvols i pluja més abundant, no se n'espera. En el que portem, o en el que queda, vaja, de setmana, i sembla que la setmana vinent poca aigua també ens caurà del cel. Almenys ens haurem de conformar amb aquestes rosades que dèiem. I també amb sortides de sol maques, com aquest matí, per exemple, era el cas de Barcelona. Mireu justament quan treia el nas el sol damunt del mar, una imatge d'en Jordi des del barri de Montbau, de la ciutat Comtal, i un cel blau, una mica amb aquesta calitja, també com no, amb contaminació en àrees urbanes, que ha de ser la norma, també al llarg de les properes jornades. Per tant, demà al matí tornarem a despertar amb aquesta mala visibilitat, també es formaran més núvols que avui, de fet hi haurà més humitat, i es traduirà en un matí una miqueta més carregat, sobretot a les comarques de Tarragona, fins i tot cap a la Terra Alta, cap a la Ribera d'Ebre, amb alguna boira. També hi haurà boires a les conques interiors. Això és cap a la banda d'Igualada, de Manresa, de Vic, el Lluçanès, i alguna boira fins i tot també es formarà demà al matí aproximadament al Golf de Roses, entre el Cap de Begú i el Cap de Creus, aproximadament. Seran boires que es desfaran de seguida. A la resta del país, més sol que no pas núvols, el vent molt feble i la temperatura, novament, fresqueta, sobretot degut a la sensació de fred per la humitat, que serà, ja diem, força elevada. Moltes temperatures al voltant dels 12, 14, 15 graus. Pel que fa demà a la tarda, res de 12, 14, en tindrem 28 o 30 o més de graus. I a l'ombra, mireu, a la terra ferma, aquí al Segrià, arribarem a passar dels 30 graus, però és que hi haurà molts valors, que són aquests de color vermell, que estaran entre 25 i 28 o 29 graus, o sigui que demà l'ombra estarà sol·licitada per la tarda. Temps de platja, perquè els núvols aniran desfent i només en quedarà algun aquí enganxat cap al Cap de Creus, o també a l'altra banda, cap al Delta de l'Ebre. I aquests núvols escassos continuaran sent la norma, en el cas de Catalunya, el dijous i el divendres. De núvols, poquets, alguns al matí de dijous a Girona, i també al matí de divendres a les costes de Tarragona i a la Costa Brava una altra vegada, amb un cel gairebé net del tot a la resta i amb una temperatura que encara tindrà ganes de pujar més. I després de la previsió del temps, fem un nou cop d'ull als temes més destacats del dia. Mollet ampliarà el servei de neteja pels pròxims 3 anys. S'ampliaran tant els equipaments que es netejaran, les hores i el sou del personal. El pressupost és de més de 8 milions d'euros.
El programa Tardor Jove de Mollet s'ha presentat amb diverses novetats. Una de les més destacades, que hi haurà activitats al cap de setmana. La Unió Futbol Sala Mollet ha fet la presentació de tots els seus equips. Per aquest curs destaca la creació de dos nous conjunts femenins, un de la B i un altre d'infantil. I fins aquí el Vallès Visió Notícies d'avui. Recordeu que podeu recuperar tota l'actualitat al nostre web vallesvisio.cat. Nosaltres hi tornem demà. Moltes gràcies per la vostra atenció i que tingueu una molt bona nit.